Hola família, què tal, com anem? Bé, avui torno amb les càpsules de papiroflèxia. Avui ens toca fer una cosa una miqueta complicada, ¿vale? I us l'ensenyo abans perquè la veieu. Esto és la grulla. ¿Vale? La grulla que a més té una peculiaritat i és que si ho fem amb cura, aquesta grulla no es mueve les ales, ¿vale? Sí, aquests que s'ho estan passant tan bé són la meva família, aquí dalt, que l'estan liant parda. Bueno, nosaltres anem cap allà. Primer de tot necessitem un full quadrat, ¿vale? Els que no sapigueu com aconseguir un quadrat al full, sisplau, mireu el primer vídeo, papiroflèxia 1, ¿vale? Càpsula de papiroflèxia 1, i sabreu com fer això. Llavors, comencem. Tenim un doblet cap aquí, vale? En diagonal, que ens quedi un triangle, dobleguem també en l'altra diagonal, vale? Perfecte. I llavors, aprofitant que tenim aquest quadre, els que se'n recordin de com es feia la granota és una miqueta el mateix, agafem i marquem així. Vale. Veieu? El que hem fet és, des d'aquest quadrat, agafar els laterals i portar-los cap al mig. I ja que el tenim així plegat, llavors simplement el que hem de fer és obrir una miqueta per aquí, cosa que ens farà aquest plec d'aquí al mig, li donem la volta i també fem així, portant una de les puntes cap a l'altra banda, de manera que ens quedi marcat també el doblec aquest d'aquí al mig, ¿vale? Ja tenim, doncs, els 4 plecs fets, ¿vale? Tornem a obrir, perquè la cosa no s'acaba aquí. Ara de moment hem fet-lo fàcil. Arriba la part una miqueta més complicada, una mica, perquè es va complicant més la cosa. Aprofitant les diagonals llargues, ¿vale? Ara tota aquella gent que en algun moment de la vostra vida heu fet algun avió de paper, m'entendreu. Es tracta de portar los catetos hacia la hipotenusa, ¿vale? Venga, som-hi. Vamos a llevar los catetos hacia la hipotenusa. Com més perfectes feu els plecs, com més curosos sigueu a l'hora de doblegar, millor us quedarà la figura de després. Vale? Així. Val? Això que hem fet amb aquesta punta d'aquí, que hem marcat aquests plecs, ho hem de fer amb totes les 4 puntes. Per tant, em vaig entretenint jo a anar-li fotent. Ben apurat. Molt bé. Ja només ens en queden 2. Molt bé. I la última. Tiqui-tri. I tiqui-tri. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Perfecte. Ja tenim tot el que necessitem marcat. Us ha de quedar un full extra supermercado, like this, ¿vale? Amb totes aquestes coses. Ara, què farem? Li donarem la volta i es tracta de que
Veieu que ens ha quedat com aquesta forma, aquesta mena de pentàgon aquí? Vale? En tenim una a cada banda. Només fent una miqueta de pressió, vale? I donant-li algun cop de mà, hem d'aconseguir fer quelcom semblant a això. Vale? Veieu? És com una mena de taula estranya. Val? Un cop tenim això, ara ja sí que ens anem a ficar de lleno en la boca del lobo. La part d'aquesta ara és una miqueta complicada, vale? Espero ensenyar-vos-la prou bé. De fet, jo en el seu moment no és que ningú me l'ensenyés, sinó que vaig agafar això, ho vaig desplegar i vaig aprendre a fer això així, d'aquesta manera. Segurament hi ha alguna altra manera més senzilla, però jo la desconec. Un altre consell que us pot anar bé. Les línies diagonals que hem marcat al principi i les línies que parteixen el full per la meitat, les podeu marcar cap a les dues bandes. M'explico. Veieu? Així, però també així. Marqueu-les bé cap a les dues bandes. Això us ajudarà a que tot agafi la forma que ha d'agafar. Vale? Ho marqueu bé cap a les dues bandes. Vale? No us ho he dit abans, perquè clar, és la primera vegada que faig això online i normalment quan em trobo un problemes a l'hora d'explicar alguna cosa d'aquestes, pues la gent em diu «Oye, a mí no me sale! ¡A mí no me sale!» Bueno, pues ahora vengo y te ayudo. Pero es que no puedo venir a ayudaros. Ho hem marcat per totes bandes, vale? I ara es tracta de que, fixeu-vos, d'aquí en sortirà una punxa, però a veure què fa llum això. La cosa es tracta d'anar-la doblegant una mica així. Recordeu la taula que teníem, vale? La taula. S'han d'acabar juntant les quatre puntes a dalt, vale? I us ha d'acabar quedant d'aquesta forma, així. Esto. Vale? Ho torno a desplegar perquè veieu bé d'on ve la cosa. Vale, espérate que me voy a echar un poco más para atrás la cámara sin que se caiga, por favor. No se queje tanto usted, ordenador. Por Dios. No s'aguanta. Ara. Veieu? Això, hem fet la tauleta. Vale? Estan totes les punxes aquí. I ho marqueu. Ben marcat. Vale? Llavors, aquí ens queden aquestes puntes obertes que el que hem de fer és doblegar-les cap amunt. Es veu bé? Espero que sí. Cap amunt. Totes cap amunt. I dius, oh, bueno, totes, però és que aquestes si les doblego cap amunt, no. El que heu de fer ara és obrir aquestes així, de manera que ara podeu obrir les altres. Segurament ja podeu començar a intuir una mica la forma de la grulla, vale? No sé com es diu grulla en català. Si algú vol escriure als comentaris ho agrairé. Així no busquem tant al Google Traductor, tu. Ens ha de quedar una cosa similar a això, vale? Que si veieu, vale? Aquí tenim un triangle, però per aquí això es pot obrir. Vale? Realment queda com una cosa així. Vale? Per nosaltres ara ens interessa així. Vale? Així. Què ens toca fer ara? Doncs primer de tot li farem les ales a aquesta grulla i la farem doblegant així.
aquesta ala, vale? Ho veieu? Donem la volta. I aquesta ala ara ens servirà de guia per doblegar l'altra i que no ens quedin desiguals. Vale? No queremos grullas con una alita más corta que la otra. Vale? Ja tenim fet les dues ales. Si veieu, ara això, si ho obrim, vale? Aquestes seran les ales de la grulla. I amb aquesta part d'aquí farem el cap i amb aquesta part d'aquí farem la cua. Com es fa el cap i la cua? Obriu una miqueta, vale? I el que es tracta és de que amb cura para que lo veáis, vale? El que fem és i apretar aquí i ja tenim el cap. El procés de la cua és el mateix. Jo el que us aconsellaria és que la cua la comenceu més avall, agafant molt més tros. Per exemple, així. Vale? És el mateix procediment que per fer el cap, per fer la cua. I a la cua, si volem, li podem donar una altra filigrana. Així. Llavors heu d'anar amb cura, ¿vale? Perquè ara, diguem-ne, la grulla ja estaria feta. Veieu? És lo mismo. És lo mismo! Bueno, va. Heu d'anar amb cura perquè ara ve la part complicada. La part complicada és fer-la volar, fer que les ales facin això. ¿Vale? I aquí teniu una miqueta el truco, fixeu-vos. Mireu com està aquest paper d'aquí. Veieu que està com més suelto, més obert? Això és perquè en el moment en què nosaltres tibem de la cua, el que estem fent realment és tibar d'aquest paper perquè faci aquesta forma. Vale? Perquè faci aquest joc. Vale? Què passa si tibeu molt fort? Pues que és paper el que se va a romper. És paper. Si tibeu molt fort, es trencarà d'aquí. Vale? Es trencarà d'aquí i xau, bye grulla. Vale? Hem d'aconseguir que faci aquest joc. I aquest joc no ho fem ni tibant amunt, ni tibant cap a fora, no, això, doncs, per anar bé, s'agafa per aquí, vale? I amb cura, sobretot la primera vegada, vale? Ha d'anar com en diagonal, per allà. Vale? Però aquesta ja estava feta. Aquí veiem que la cosa és un pèl diferent, ho veieu? Perquè aquí encara tenim molt marcat el dobleg a la part de la cua. Per tant, amb molta cura, donant-li una miqueta de joc, vale? Intentant que aquest dobleg no es marqui tant, anirem amb paciència fent moure les ales d'aquesta grulla. Una altra cosa que podeu fer és obrir una miqueta per aquí darrere, vale? Ajudar a que no es marquin tant els plecs. Veieu? Fer una mica així. Per aquí darrere. I ja ho tenim. Ja la tenemos. Ja la tenemos a la grulla. I això ha estat tot per avui. Con las grullitas. Adeu, fins la propera!